Doncs, donar-vos la benvinguda a aquesta exposició que hem titulat Estigma i discapacitat. Però abans d'entrar en el contingut de l'exposició, doncs dir que aquest acte s'emmarca dintre de les activitats del Dixit, que com molts de vosaltres sabeu, el Dixit són centres de documentació especialitzats en l'àmbit social. Nosaltres, a Fundació Campus Arnau d'Escala, jo soc en Lluís Marroyo, director de la Fundació Campus Arnau d'Escala, doncs tenim el plaer a la Fundació de gestionar la delegació del Dixit a Girona. Bé, doncs aquest any ens vam proposar a una activitat nova, que és el de fer exposicions. I van començar aquesta exposició a preparar-la al gener, abans de que arribés la pandèmia. La vam preparar amb l'intenció de fer-la presencial, amb l'intenció de posar unes banderoles o un portàtil on poder consultar, etcètera. Va arribar la pandèmia i com moltíssima gent, com moltes organitzacions, ens hem hagut de reinventar i adaptar al que tenim ara. I el que tenim ara és aquest format virtual, que no deixa de ser un tant fred, però que també ens està donant elements molt positius. Durant aquest temps de confinament, doncs hem fet moltíssimes entrevistes. Ja veureu, us mostrarem fragments ara d'algunes d'elles, amb persones amb discapacitat i persones sense discapacitat, professionals de suport a les persones amb discapacitat, i les hem fet, jo diria, amb molt d'èxit. Són entrevistes de tu a tu, hem fet, cadascú a la seva zona de confort, cadascú a casa seva, amb les seves coses al voltant, i això permet crear un vincle ràpid, el fet d'humanitzar. Ara estareu veient un quadre que tinc aquí a darrere. Doncs entrar una mica a la casa dels altres ens ha permès humanitzar també aquesta relació. Això què fa? Que quan un augmenta aquest vincle, quan el crea, també la confiança augmenta i, per tant, doncs, un comença a parlar també amb més llibertat, amb menys por, amb més tranquil·litat. I les entrevistes que hem fet han resultat molt i molt enriquidores. Per tant, no tot el virtual ens porta a lo dolent, ni molt menys, i a sobre ens permet compartir amb molta gent, amb tots vosaltres que ens esteu veient des de diferents punts de Catalunya. Ens permet fer aquest acte i compartir-lo també en grup. Alguns esteu a casa vostra, alguns esteu instituts i escoles que s'han apuntat a aquest acte, esteu fent-ho en grup. I podreu fomentar encara molt més la reflexió. Així que, aprofitem el que ens ofereix la tecnologia. Bé, també dir que, primer de tot, que he donar les gràcies a tothom que ens ha ajudat a fer possible aquesta exposició. Ens han ajudat moltíssimes persones oferint el seu testimoni, persones amb discapacitat professional, etc. Persones que des de fora també ens han ajudat a preparar els materials. Els propis realitzadors de vídeo, programadors de web, que també, més enllà de la seva professió, s'han volcat d'una manera passional, dirien certament algunes vegades,
en la realització de tots els materials que us presentarem a continuació. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies. Abans de començar aquest recorregut que farem per l'exposició Estigma i Discapacitat, doncs, dir que s'emmarca, la fem avui perquè avui és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, que això ja funciona des del 1992, crec, que va ser quan l'Assemblea de la ONU ho va aprovar, i que després han hagut, i ho va aprovar per què? Per lluitar a favor dels drets de les persones amb discapacitat. A partir d'aquí han hagut diferents moviments també socials, que han empès també a l'estament jurídic a crear nous marcs. El més recent, el que ens trobem ara, és la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, que a l'estat espanyol l'han signada, l'han ratificada, hem signat tot el que se'ns ha posat per davant, el protocol addicional que se'n diu també, però ara ens costa molt, d'això ja fa molt de temps, des del 2008 que ha entrat en vigor, però que ens costa molt aterrar-lo, posar-ho en pràctica. Estem transformant el marc normatiu, les lleis, per donar major cobertura als drets de les persones amb discapacitat i apuntar cap a la seva inclusió. En aquesta convenció tenim l'article 8 i l'article 8 ens parla de que també el que hem de començar, el que hem d'empènyer, el que hem de promoure són campanyes de sensibilització i adreçades a la presa de consciència sobre les capacitats de tothom, sobre les capacitats també de les persones amb discapacitat. És a dir, ens diu que canviem, al cap i a la fi ens està dient que canviem de mirada. Això és el que ens diu aquest article i que posem els mecanismes adients per a aquest canvi de mirada. Per tant, aquesta exposició s'emmarca, s'alinea amb aquest article 8 de la Convenció i intenta ser una eina per a la reflexió, per a la sensibilització, a més de donar informació sobre el que significa estigma i discapacitat. I entenem discapacitat des d'un punt de vista ampli i des d'un punt de vista des d'una definició del model social de la discapacitat, en el qual, basat en els drets, ens diu que la discapacitat apareix a l'entorn. Apareix quan una persona interactua amb l'entorn i té dificultats. Aquest matí una companya m'enviava un vídeo amb una definició d'una fundació de síndrome de Down sobre la discapacitat. I clar, el que ja es veia era que, posant l'exemple d'una persona amb discapacitat o que va en cadira de rodes i vol pujar per una escala, doncs se troba amb un impediment i no pot pujar l'escala. Aquí apareix la discapacitat, però clar, tampoc és una cosa perenne, permanent, perquè si per pujar aquesta persona utilitza un ascensor, la discapacitat desapareix. Abans d'entrar en matèria, el que us proposem, hem convidat aquí, ja veureu que després us presentarem a les persones que ens ajudaran en aquest recorregut. Us presento a una d'elles. Us presento al Felip Baez. Felip és membre de l'associació Multicapacitats, que és una associació que neix per aquí, per l'àmbit de Girona, i el que té per objectiu és vetllar pels drets de les persones amb discapacitat. Està formada per persones amb discapacitat i sense.
Jo, si t'assembla bé, Felip, si ens vols oferir una de les teves creacions, en Felip, un poeta, i ens ofereix una de les seves obres per centrar-nos. Per entrar en matèria. Abans de començar, simplement dir que jo vaig en cadira de rodes, jo tinc esclerosi múltiple i sóc poeta. Aquesta és la meva breu carta de presentació. I aquest poema és un poema escrit en castellà fa uns anys que intenta reflexar el sentiment que moltes o quasi totes les persones amb discapacitat han sentit en algun moment. Aquest poema es diu Alas rotas. Volviste, pero tienes las alas rotas. Ya no puedes volar. Sangraste y lloraste lágrimas. Ya no puedes amar. Y te despertaste en el frío y hielo. Ya no puedes soñar. Ah, y perdiste la copa en el último minuto. Te habías vuelto a ilusionar. Llora, sufre, sangra. Ríe, traga y cicatriceré. No lamentaré tus pesadillas, ni cocinaré tus lamentos. Tampoco esculpiré tu agonizante final. Pero apareceré si me necesitas. Grita o llámame. Pero tú solo deberás injertar ese dolor. Gràcies. Això és tot. Gràcies a tu, Felip. De res. Per oferir-nos aquesta Ha estat una mica de reflexió de la discapacitat des d'un punt de vista poder trist, però bueno, també hi és aquest sentiment i s'ha de reflectir i reflexar. Bueno, sí, impactant. Molt bé, gràcies. Doncs, a veure, jo presento els que estem aquí guiant-vos durant aquesta exposició. Estarà el David Montoro, estarà també en Dani Romero, estarà aquests dos conjuntament amb Felip Baez, són membres d'aquesta associació de multicapacitats. I també estarà la Elia Llinàs, que és la documentalista responsable del Dixit Girona. Llavors, el que torno a compartir pantalla i entrem ja en el contingut de l'exposició. Llavors, si vols, Elia, si vols comentar la part més pràctica de com navegar, de com entrar-hi a l'exposició, doncs ho pots fer ara. Perfecte. Bona tarda. Gràcies, Lluís, i gràcies, companys de Multicapacitats, per acompanyar-nos en la presentació d'aquest recurs. Gràcies. Doncs l'exposició l'hem plantejat amb un recorregut una mica pautat, pensant que és la millor manera de poder endinsar-nos en aquesta temàtica. I la pàgina que veieu ara és ben bé l'entrada de l'exposició, i si entrem cap a dins, hem fet un primer apartat una mica explicatiu de com moure'ns per la pàgina. Veureu que és molt intuïtiva i hi ha fletxes que ens indiquen sempre cap on hem d'avançar, però de totes maneres, si entres, Lluís, sisplau, veureu que a la dreta de la pantalla hem plantejat un menú d'instruccions i d'accessibilitat. A dalt de tot hi ha un menú que ens indica en tot moment en quina posició estem, un menú típic de navegació per saber tots els apartats de l'exposició, exacte, recorregut de navegació, i aquí, si volguéssim anar directament a algun dels apartats, ens podríem moure per aquest menú lateral. Què més tenim en aquest menú d'ajuda? Aquesta I d'informació són aquestes breus instruccions per qui tingui una mica de dificultats o per saber exactament com hem d'anar amunt i avall de la pàgina,
que com dèiem és força visual, però bueno, en fi, sempre va haver una petita instrucció. I després tenim unes eines d'accessibilitat per intentar acostar aquesta pàgina a les persones que tinguin alguna dificultat visual o auditiva. En aquest apartat que veieu ara és les típiques eines d'augmentar el text, disminuir els contrastos, aquestes històries. I després també tenim una altra opció que és la de transcripcions dels àudios i vídeos. En tot moment, quan hi hagi algun clip de vídeo o d'àudio, doncs aquí podeu trobar el text escrit per facilitar la lectura en aquest cas. I amb la idea d'intentar que l'exposició sigui al màxim accessible. Som conscients que falta alguna eina, però, en fi, si més no, hem fet aquest esforç de fer-ho una mica més accessible. Si voleu, ja podem entrar en matèria. Lluís, què et sembla? Perdoneu, Èlia, Lluís. Endavant. Abans de res, benvinguts a tothom. I bé, jo soc en David Montoro, tinc la sort de ser una de les persones que està al capdavant de Multicapacitats, juntament amb altres companys. I abans de res, voldria agrair a Dixit Girona per la iniciativa d'aquesta exposició. Alhora voldria agrair i felicitar a la Fundació Campus Arnau d'Escala tant per la iniciativa com per comptar amb Multicapacitats a l'hora de col·laborar-hi. I bé, també agrair al Departament de la Generalitat de Treball, Afers Socials i Famílies per donar-hi suport. I, com no, felicitar a totes aquelles persones que han participat, és a dir, totes aquelles persones que han donat el seu testimoni de manera desinteressada i perquè això que han fet avui, que han fet ja fa uns dies, però això que presentem avui és un pas endavant que té molt de valor. I volia aclarir-ho. Moltes gràcies. Perfecte, David. Perfecte. Molt bé. Jo també voldria convidar als que ens esteu veient que podeu fer les vostres aportacions també pel xat, el que us vingui al cap, les preguntes que tingueu, intentarem recollir-les i al final de l'exposició, d'aquest recorregut per l'exposició, les farem aflorar i tindrem un moment de debat, només recordar això. Llavors, comencem ara amb l'exposició. El que ens hem plantejat és un recorregut amb una lògica, i hem intentat donar una lògica que barrejada amb els sentiments que afloraran, pretenem que vagi en la línia de la sensibilització. Per tant, el primer que hem fet és començar a definir què és això de l'estigma. I el que hem fet és preguntar a les persones que ho pateixen en primera persona. Per tant, és millor que ens ho expliquin elles i ho faran a través d'aquest primer vídeo. L'estigma per mi és com si portés una etiqueta aquí penjada aquí a la solapa. És com dir que no em puc realitzar com a persona o que no puc complir els meus somnis, que no puc fer una vida tranquil·la, que no puc fer una vida en família, que no puc fer una vida exitosa laboralment, que no puc estudiar o que no puc treballar. Per mi això significa l'estigma. És quan s'etiqueta una persona de manera negativa degut a les condicions mentals. Per mi l'estigma és com una barrera social que m'impedeix ser part d'un tot. L'estigma l'he viscut a tots nivells, familiar, social, però sobretot a nivell laboral. Que l'estigma, en el fons, no deixa de ser una barrera mental
bidireccional, és a dir, perquè tu també projectes i alhora reps, no? Discriminació a la feina, discriminació a l'escola. Desinterès per l'entorn, una sensació d'aïllament, el fet de pensar que no cal que t'hi esforcis més perquè no hi ha solució, això comporta a cert grau de depressió, de malestar personal. L'estigma fa que es banalitzi una mica què és la salut mental, què són els problemes de salut mental, que es frivolitzi d'una manera molt així, es ridiculitza, són motiu de burla, se'ns menysprea, se'ns infravalora, se'ns desqualifica, se'ns menysté, i en conjunt tots aquests arguments fa que la nostra imatge es deteriori, no? De vegades se'ns infantilitza, de vegades som tractats de manera paternalista, de vegades som tractats amb una visió com si fóssim persones contagioses, que el nostre trastorn mental es contagiés. Aquesta situació de prejudici, al meu entendre, genera impactes molt cruels i que generen d'alguna manera una violència física. Bueno, ara ja sabem què és l'estigma i sobretot quin impacte causa en la persona, i ens ho expliquen ells. També tenim aquí alguns companys de multicapacitats que poden complementar aquesta visió. Doncs us dono la paraula. No sé si... Bueno, si voleu començo jo. Aviam, ja em coneixeu com a poeta, però evidentment el de poeta és un divertiment. Jo sóc una persona que vaig en cadira de rodes, tinc esclerosi múltiple. Per mi l'estigma és, l'exemple com a l'estigma, és la mare amb un nen que apareix pel carrer i el nen seria el contraestigma que veu il·lusionat aquesta cadira meva, elèctrica o no elèctrica, veu els llums. Amb ell és igual si jo camino o no camino. Ell està il·lusionat pel que veu. I la mare, que és l'estigma màxim, que li diu, no miris aquest senyor, que anem d'aquí. Clar, la mare li està dient, aquest senyor és algo tòxic, no el miris. Quan el nen té tota la il·lusió, perquè per ell és la cadira, és la persona, i no veu aquesta estigmatització com a discapacitat. Jo en aquest moment no sóc un discapacitat, sóc una persona més que atreu la visió del nen. També em passa molt a la nit, jo que sóc poeta i veig molt recitals de poesia, solen ser llocs bohemis, nocturns. Quan em veuen allà, li sobta veure una persona en cadira de rodes. Quan recito ja està. Però abans, què vols? Vols que t'ajudi? Vols una cervesa? Com si jo no fos capaç de demanar-me una cervesa o fer allò que em donés realment la gana. I aquesta estigmatització crec que es pot curar a través de l'educació. Aquesta educació antiga que portem és el lastre que a dia d'avui encara ens pesa molt. Jo no sé si tenim altres opinions, però, per exemple, en Dani ens podria comentar a veure què es troba ell amb aquest dia a dia. Hola, soy Daniel Romero. Hace 15 años tuve un ictus y las secuelas son toda la derecha parte, lo tengo discapacidad física y también tengo afasia, que es un trastorno del lenguaje, ¿vale? Para mí es una etiqueta, una marca, ¿vale? La estigma es una X. La gente no puede tener una decisión por ti. O sea que, por ejemplo, yo me voy quiero ir a la montaña y mis colegas
mis amigos se van a caminar, correr en la montaña y no cuentan conmigo, ¿vale? Y le digo que quiero ir, yo también, vamos, pero haremos caminando y en vez de 1 hora vosotros corriendo, pues a 2 horas estaremos todos juntos caminando, por ejemplo. Jo estic molt d'acord amb el que diu en Dani. L'estigma no només és una definició normal. Cadascú té la seva definició i la seva idea, però l'estigmatització és la que és. Cadascú la viu com la viu, però és evidentment que cadascú té la seva opinió. Correcte, Dani? Correcte. I per tant, jo voldria només afegir 3 petites paraules, que és que una falta molt gran d'empatia i alhora de coneixements i, per tant, podríem dir, és com una suma que és igual a una falta de valors molt important. Perfecte, doncs gràcies per les aportacions. Si voleu anem avançant una mica en aquest recorregut. Ara que estem una mica situats de què és l'estigma i com impacta en les persones, doncs en aquest segon apartat crèiem que seria interessant forçar una mica la reflexió de la gent que s'acosti a l'exposició i posarem un breu àudio explicatiu. Endavant. L'estigmatització no és un fenomen aliè, és una de les realitats més palpables de la nostra vida social. Assenyalar, etiquetar i menystenir les persones afectades per l'estigma és una cosa que pràcticament tothom ha fet en algun moment de la seva vida. Ho admetem? En som conscients? Sabem quines de les nostres actituds diàries reforcen i enforteixen l'estigma? El nostre objectiu en aquesta exposició virtual és el d'oferir una explicació, un acostament a aquest fet que ens permeti treballar per erradicar-lo. Ara, però, et demanem que reflexionis sobre la teva actitud envers les persones amb discapacitat a partir de 4 preguntes sobre la vida quotidiana. I aquí us presentem 4 preguntes molt bàsiques, però que la intenció és aquesta, de parar un moment i pensar cadascú des de la seva vida quotidiana i amb les seves actituds quotidianes què pot fer i què no. La primera pregunta és això: estaries disposat a viure amb una persona amb discapacitat? O estaries disposat a treballar amb una persona amb algun problema de salut mental o una persona que fos cega? Són preguntes obertes que simplement ens conviden a parar un moment i ser honestos amb nosaltres mateixos i pensar-hi. Són, de fet, unes preguntes que estan incloses en un test que el Departament de Salut cada any fa una enquesta, per tant, és un qüestionari normalitzat i reconegut que serveix això, per fomentar la reflexió i per fer-nos una idea de quina seria la intenció de conducta de la població. Aquest és el segon apartat de l'exposició. Si voleu, podem avançar una mica més i entrarem en un apartat una mica més descriptiu de quines dades ens trobem al voltant de la discapacitat. I també tenim un breu àudio que escoltarem tot seguit. Endavant. No és el mateix la intenció de conducta que allò que perceben les persones amb discapacitat. A continuació, et presentem algunes dades de contrast en l'àmbit de la salut mental. Doncs sí, mira, ho comento jo. Comento que, clar, una cosa és el que pensem i condicionats, com es diu l'àudio, però condicionats per múltiples factors. És una cosa és el que pensem fer i una altra cosa és el que fem. Quan la gent diu que quasi el 62% de la població diu que sí, que viuria amb algú que patís un problema de salut mental,
quan li preguntem a persones amb problemes de salut mental, el que es diuen que, fixeu-vos, 4 de cada 10 estan dient que han estat tractats injustament per part de la seva parella. I ho atribueixen al fet de patir un trastorn mental. Quan li preguntem a la població, doncs diu un 70%, 7 de cada 10 diuen que sí, que en el futur treballaríem amb algú que tingués un problema de salut mental, però quan anem a la realitat, a la realitat de lo que passa, doncs veiem que el 41% de les persones amb trastorn mental diuen que han rebut algun tracte injust per part de l'entorn laboral. I 3 de cada 4, més de 3 de cada 4 persones diu que continuaria sent amic d'alguna persona en el cas que estigués diagnosticada amb problema de salut mental, però quan li preguntem a les persones, més de la meitat de les persones preguntades diuen que han viscut tractats discriminatoris. Per tant, una cosa és el que pensem i pensem fer i l'altra cosa és el que fem, en realitat. Això també ens ha de fer reflexionar. Sobretot, si ho acotem i anem a mirar què passa en determinats àmbits, ho veurem superclar. Si ens fixem en les taxes d'atur, això són dades estretes de l'Informe Estigma i Discriminació en Salut Mental de Catalunya 2016, i us puc assegurar que les dades no han variat. Si han variat, quasi ho han fet quasi a pitjor. Si ens centrem en el col·lectiu de persones amb trastorn mental, doncs veiem que la taxa d'atur és del 62%. 62% de les persones amb un trastorn mental no treballen. I si mirem la població general, doncs en aquell moment estava al 18%, quasi la taxa d'atur. En persones amb discapacitat en general, la taxa d'ocupació, discapacitat en general, aquí comptant tot tipus de problemàtica d'interacció amb l'entorn. 35% de les persones amb discapacitat treballen i la població general, doncs, veiem la xifra normal, quasi el 82%. Són xifres que ens donen una idea molt bona de la discriminació que pateixen les persones amb discapacitat. Veurem ara el concepte, d'on ve aquest concepte estigma. Aquesta és una part més informativa de l'exposició. L'estigma té origen en la paraula grega, del grec clàssic, estigma, que era una picada a la pell d'una abella i aquella marca que deixava a la pell era l'estigma. Més tard, aquesta paraula va adquirir altres connotacions. Quan Jesucrist estava clavat a la creu, les ferides de les mans de Jesucrist clavat a la creu doncs són els estigmes. Després, els presoners de guerra se'ls marcava amb un ferro roent a la pell, una marca, i allò era l'estigma. I posteriorment, en època de la Segona Guerra Mundial, doncs aquell codi que li marcaven a la pell als presos per anar a la cambra de gas, doncs allò era l'estigma. Un sociòleg nord-americà, l'any 63, va treure un llibre que s'anomenava Estigma, la identitat deteriorada. En aquest llibre, Erving Goffman, que és aquest sociòleg, explicava que hi ha determinats col·lectius socials que estan estigmatitzats. Aquests col·lectius socials acostumen a ser les prostitutes, els presos, els homosexuals, els pobres i les persones amb trastorn mental, com no podia ser d'altra manera. Per complementar aquesta introducció a l'origen del concepte estigma,
us convidem a veure aquestes il·lustracions acompanyades d'una petita explicació. Les il·lustracions les ha fet un bon amic que participa amb nosaltres, la Fundació Campus Arnau d'Escala, en projectes europeus, sobretot de suport a la presa de decisions per persones amb discapacitat, que a sobre s'ha dibuixat molt bé, com podeu apreciar, i on reafirmen allò que es deia al Daniel, que Goffman és el que recupera aquest terme a partir de la història grega i que això ho il·lustra amb els esclaus que marcaven la cicatriu, la cremada, etc., per dir que eren d'algú, que pertanyien a un amo i que també aquest símbol, veiem la següent il·lustració, també representava que algú havia esdevingut un criminal o un esclau, que en definitiva havia perdut l'honor i que tot contacte amb aquesta persona havia de ser evitat. Que és això el que perdura fins als nostres dies. Llavors, aquest sociòleg, Goffman, ho recupera del grec stigmata, com una metàfora que fa referència al fet que un grup de persones és vist a través d'aquest prisma, d'aquesta imatge distorsionada a partir de tots els prejudicis o les falses informacions i creences que hi ha al voltant de la persona. Passem a la següent. One second. Molt bé. Elia, si vols comentar en aquesta part. Ara que estem ja situats una mica en què és l'estigma, dades i l'origen d'aquest concepte, doncs entrarem en una secció que ens explica una mica quins són els factors que el provoquen i que fan que es perpetuï i no siguem capaços d'erradicar-lo. Primer de tot també tenim un breu àudio, endavant. La discriminació fruit de l'estigma segueix un patró molt clar que inclou dos factors principals, les creences i les emocions. Les creences són el producte d'un estereotip, d'una imatge distorsionada i poc exacta de la realitat, que ens porta a etiquetar i a veure la persona a partir de concepcions. El resultat és una predisposició a sentir emocions com ara por, ràbia o fàstic, i que en tot cas condueixen al rebuig, al tracte diferenciat, al distanciament social i, en general, a comportaments discriminatoris que impacten de manera significativa i sempre negativament en les diferents esferes de la vida de les persones estigmatitzades. Doncs com heu sentit això, que l'estigma té aquesta triple espiral d'aquest aspecte més emotiu, aquest aspecte més cognitiu dels estereotips i després és el que provoca l'acció, que diríem, discriminatòria. Si passem endavant, tenim alguna altra il·lustració i alguns textos que ens acaben de desenvolupar aquesta idea de quin és el procés d'etiquetatge social, que és el que seria l'inici de tot el procés d'estigmatització, aquest mecanisme que fem servir una mica per etiquetar a les persones i que en realitat és com una cosa que ens facilita el desenvolupament de la vida en societat, però que alhora ja ens tendeix a provocar aquests estereotips. Que com veieu, continuem amb les il·lustracions del col·laborador. Si tirem una mica més endavant, això, entrem a què són els estereotips, aquest conjunt de creences que són en realitat simplificacions de la realitat molt inexactes i que ja ens predisposen a un cert tipus de comportament. Quins serien aquests tipus d'estereotips? Doncs pensar que hem d'evitar les persones amb problemes de salut mental o la creença que les persones amb discapacitat no poden decidir per elles mateixes, una mica en la línia del que ens explicava abans en Dani, que ell no pot decidir o que a vegades la gent s'atreveix a decidir per ell què pot fer i què no. I per últim, en aquesta secció tenim
una mica aquest esquema, que serien els elements de l'entorn que fan que l'estigma es perpetuï i no siguem capaços d'erradicar-lo, no? Són aquests 3 apartats, aquests 3 punts bàsics, que seria l'ús del llenguatge discriminatori, per una banda, la manca de coneixement i informació, que en el xat, de fet, he vist que ja hi ha gent que està apuntant això, que el pitjor enemic és la falta d'informació i de coneixement, i, per altra banda, el paper tan important que juguen els mitjans de comunicació. Aquests 3 factors es van com realimentant i ens trobem en aquesta societat que costa tant d'erradicar l'estigma. No sé si els companys de multicapacitats volen fer alguna aportació en aquest apartat. Vosaltres mateixos, endavant, si voleu. No sé, David, si tu vols aportar alguna cosa. Bé, bueno, jo vull, tenint en compte aquest esquema, que entre tots reflexionem sobre com presenten segons quines notícies els mitjans de comunicació, no? Com abans d'introduir una notícia d'un accident tal, un robatori tal, moltes vegades el que fan primer és dirigir-se, definir com és la persona i dir una persona amb trastorn mental, per què? Per què quan una persona que va amb corbata té un accident no diuen una persona que va amb corbata va tenir un accident? Siguem serios, reeduquem aquestes coses. Tinguem en compte que els mitjans avui dia és un dels principals actors del nostre món i que més impacte pot causar. Doncs mirem de reeducar la societat des d'aquí. Crec que seria molt important fer aquesta sensibilització des d'aquests mitjans o des de la publicitat. También en el lenguaje, por ejemplo, te ven bien, ven vestido y empiezas a hablar y, por ejemplo, en el bus, preguntas algo a la chica y que la chica conducía y ya piensa que ella, que no hay nada y solamente hablo mal porque al igual piensa que, yo qué sé, borracho o no sé qué, y ya, ¿qué dices? No sé qué. Y ya cuando tienes afasia, te vuelves más agresivo y por decir, querer decir las cosas claras, pues parece que te pones agresivo o nervioso y muchas veces ha pasado esto. Jo aquest concepte d'estigma ho visc molt amb la cadira de rodes quan vaig a qualsevol lloc amb el meu pare, amb un amic, que la persona, el cambrer, el dependent, es dirigeix a l'altra persona. Creu que estaria bé si el posem aquí? Creu que voldria? I a mi em fa gràcia aixecar-me, dir una paraulada, que no la diré, i dir, joder, és que jo puc fer-ho. És que per què li parles al meu amic? Si jo podria decidir si vull estar aquí o vull estar allà. Jo puc decidir si vull peix o carn. Jo puc dir, aviam, el meu amic, està bé que li diguis, però primer parla amb mi. Quan veus que aquesta persona pot fer dificultats, llavors sí. Però de primeres, dirigir-se al meu amic, m'agraden els pantalons grocs o vermells? Doncs mira, em fa ganes d'aixecar-me i marxar. Perquè, clar, per què t'has de dirigir a l'altra persona? Sense conèixer-me, simplement estigmatitzant la cadira de rodes com tu creguis, no com és. Això és un problema general del dia a dia, que em fa molta ràbia. Jo soc molt mal parlat i de vegades me surten aquests renegaments, aquestes palabrotes malsonades, perquè és que és veritat. I la gent no vol canviar ni educar-se amb això. Però bueno, no sé, heu tingut 3 conceptes diferents, però que tots van al mateix. L'educació de l'estigma, l'educació de la discapacitat. Però bueno, no sé què en penseu. Molt bé. Moltíssimes gràcies per les aportacions.
Anem a aprofundir una mica més. Us proposem ara avançar a la següent secció i veure què és l'autoestima. Perquè aquí ja ens ho expliquen en primera persona i després ja ho comentem. Millor ho veiem primer. Com que de petits rebem bastant de reforç negatiu, vas acumulant una baixa autoestima, reforç negatiu, no tens suport perquè ningú entén què passa. La pressió externa que reps d'aquest autoestigma, d'aquest estigma social és tan gran que afegint la teva vulnerabilitat d'aquell moment, la teva fragilitat, la teva debilitat, sobretot en aquest aspecte de salut mental, clar, tu ets tan dèbil i la pressió externa és tan forta que evidentment l'acabes interioritzant i això ja implica que t'acabis, d'alguna manera, creant tu mateix aquest autoestigma o te l'acabes creient, evidentment. Bé, jo supero l'autoestigma mitjançant el suport mutu, els grups d'ajuda mútua que tenim a l'entitat activament. El suport mutu està infravalorat socialment, però jo crec que ens ajuda molt a nosaltres, a les persones amb trastorn mental, perquè nosaltres tenim un coneixement experiencial, mentre que els professionals tenen un coneixement acadèmic. Bé, com veiem, l'autoestigma és un dels factors que més condicionen la interacció de les persones amb discapacitat amb l'entorn. Com ells mateixos ens han dit, quan t'acabes creient aquesta etiqueta, doncs d'alguna manera te comences a aturar, a parar, a no participar tant de la societat. Així que és un element potentíssim que hauríem d'abordar i intentar minimitzar. En aquest sentit, m'agradaria fer una aportació. Endavant. Bueno, esperaré al final, quan s'acabi el vídeo. Pensava que s'havia acabat. Vale, doncs ho faig. Sí, el vídeo s'ha acabat. Si Vale. Doncs la meva aportació és que jo puc semblar una persona molt trempada aparentment, però jo he patit aquest autoestigma, que no és una altra cosa que jo em feia com mal a jo mateix. No mal físic, però jo no he anat sempre en cadira de rodes. Jo ara tinc 44 anys, però quan tenia 39, per culpa de l'esclerosi, vaig haver d'agafar una cadira de rodes. I era jo, quan em veia en un mirall, que pensava, però què fas amb una cadira de rodes? Jo no em podia creure i no em volia creure el que veia. I clar, aquest estigma era jo mateix, que no acceptava el que veia. I va ser arrel d'un concert, que vaig anar amb cadira de rodes, un concert heavy, i m'agrada molt la música heavy, que clar, vaig poder entrar el primer, vaig conèixer el grup, vaig poder seure, vaig poder tot. I quan jo estava ben col·locat, després va entrar el públic general. Clar, i després aprecies que la cadira no és una eina que t'estorba, al revés, és una eina que t'ajuda. I a partir d'aquí vaig començar a acceptar la meva realitat, però he anat a concert també d'altre grup, per exemple un altre, que li agrada la música heavy, ho sabrà, de Nightwish, on una part de la grada, tota la grada, la part aquesta, era per a persones amb discapacitat física, sensorial o intel·lectual. I veies aquella gent que disfrutava més que qualsevol dels heavies que estava allà baix. Llavors, aquesta estigmatització és una que ens hem de treure i que a través de conseqüències i a base de pals, directament, pals no físics, sinó mentals, aconsegueixes treure tot això i acceptar una realitat que és la que és. Que si tu l'acceptes, la resta del món, no discapacitat, també l'hauria d'acceptar. I llavors, si en traiem això, jo crec que aconseguirem canviar molt,
aquesta idea davant de la discapacitat. Moltes gràcies, Felip. Quines lliçons ens esteu oferint avui, de veritat? Us hem posat aquí en l'exposició algunes il·lustracions més que ens ha regalat el Frédéric Durier, aquest company, i que reafirma el missatge i l'impacte de l'autoestigma en la persona. Quan la persona ja es creu que ja no és capaç ni de fer activitats de la vida quotidiana o d'estudiar, etcètera, etcètera. Però el que us volia mostrar ara és que no ens podem quedar poc aturats, que hi ha coses a fer i que també és la nostra responsabilitat fer-les. Així que hem preguntat què podem fer contra l'estigma per reduir-lo, per minimitzar-lo, ojalà erradicar-lo. Doncs anem a escoltar-lo. Nosaltres podem aportar molt a la societat. No només som persones que podem rebre ajuda, sinó que nosaltres també podem donar ajuda. M'agradaria fer moltes més coses de les que no puc fer ara. Una manera de trencar aquest estigma és el fet que la gent comença a treballar i fa la feina i se'n surt, no? Tot i tenir la malaltia. Vull dir, no hi ha cap exemple millor que aquest. D'aquí 15 dies faré 86 anys. Estic fent coses que encara m'agraden i que, a més encara puc aportar coses. El que dèiem, per exemple, de l'edadisme, no? L'edadisme és un estigma. Per tant, què podem fer? Sensibilització. Les persones amb discapacitat, com totes les altres, aportem moltíssim a la societat si se'ns dona el suport necessari. Tenim altres virtuts i capacitats i potencialitats. En realitat no hi hauria d'haver-hi cap certificat de discapacitat, sinó un certificat de potencialitats o habilitats. Convé escoltar molt a la persona que tens davant, no? I acceptar la crítica que te'n pugui fer, perquè si no és com el professional té el saber absolut, té el coneixement teòric, no? I tu com a persona que tens el problema, no se te pot validar el que estàs dient, no te puc escoltar o no te puc... No, és tan vàlid el que tu penses com el que jo a nivell teòric he pogut adquirir, no? Reconèixer la singularitat, eliminar la infantilització, acabar amb l'edatisme i la bellesa no és una malaltia. Reivindicar i celebrar alhora una societat molt diferent i les capacitats de tots nosaltres. Doncs és anar fent activitats inclusives i a la comunitat. És que és l'única manera. Donar visibilitat. Quan tu invisibilitzes un estigma, no actues per superar-lo. És una lluita bàsicament a nivell social. L'estigma jo crec que és molt social. Els mitjans de comunicació tampoc hi ajuden, la publicitat, no? Sempre hi ha gent que encara no ho entén, que no ho coneix. Per tant, es tracta de fer aquesta difusió i aquesta conscienciació. Nosaltres que els acompanyem molt al dia a dia, veus, les mirades, la manera en què se'ls dirigeixen i quan canvia, quan t'ofereixes. Hi ha molt d'estima entre els professionals a l'hora de tractar les persones amb un problema de salut mental, o el propi autoestigma també de les pròpies persones. La proactivitat jo crec que és clau. Però, esclar, per tu ser capaç, és a dir, una persona per fer aquest pas endavant i decidir ser proactiu, ha d'estar molt fort, ha d'estar molt valent, ha de tenir un gran suport, ha de tenir d'alguna manera les idees molt clares. Se poden fer moltes polítiques d'inclusió, es pot millorar tot el sistema, perquè si alguna cosa ha de tenir en compte aquesta lluita contra l'estigma és donar testimoni del propi patiment, d'haver patit aquest estigma, i això només ho podem fer les persones que hem tingut un trastorn mental, o que el patim, o que el vivim, o que... I a l'explicar-ho he rebut rebuig tant com he rebut suport.
Abans rebia més rebuig perquè no podia justificar el que em passava, no podia explicar-ho perquè no ho sabia, no tenia prou informació. La sensibilització, la formació, la pedagogia, educar, ser constructius, amb el pes de la raó, amb els arguments, amb la ciència que recolza aquesta lluita contra l'estigma. Una altra de les accions que crec que és clau és el fet de la normalització, no només a l'escola, sinó en els mitjans de comunicació. Nosaltres també hem de ser com conscients i hem de fer el canvi, nosaltres també. Una persona aparentment vulnerable, dèbil, empoderada, tu saps la potència que té? Perquè se li acosta una altra persona dèbil i quan li expliques el que et passa, el com ho fas, el com ho has gestionat, aquella persona que s'ha acostat a tu una mica dèbil, al cap d'uns dies et torna i et diu ostres, estic fent una mica el que em vas dir i saps que funciona? Clar, això és una cadena. Tenir millor qualitat de vida, que és realment el que necessitem. Bueno, com veiem, idees no falten. Anem a veure algunes d'elles, però podem començar per la que ens ofereixen els companys de multicapacitats. Vaig a posar una presentació i convidem en David Montoro a que ens expliqui l'activitat de multicapacitats. Bé, doncs sí, una activitat, una experiència per nosaltres, un projecte social molt important en el qual està format, abans de res, Multicapacitats és una entitat sense ànim de lucre formada per persones amb discapacitat i sense, entre els quals hi tenim estudiants i exestudiants de la Universitat de Girona, que tots ells estem conscienciats de la realitat que vivim, les persones amb discapacitat. I per què multicapacitats, no? Doncs perquè som molts i diferents, abarquem totes les discapacitats, i capacitats perquè volem fer valer, per davant de tot, les nostres capacitats per sobre de les nostres limitacions, per suposat. Bé, doncs Multicapacitats neix l'any 2017 amb la idea de celebrar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, que com bé sabeu es commemora avui. Hem tingut la sort de poder-ho celebrar durant 3 anys. Malauradament, aquest any, per la situació sociosanitària que estem vivint, no ha pogut ser. Multicapacitats creix coneixent la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitats amb la voluntat de promoure un canvi de paradigma envers la discapacitat i amb uns objectius molt clars. Uns objectius de donar visibilitat a tot el col·lectiu, com dèiem abans, sense deixar ningú enrere, i reivindicar aquests drets, reivindicar aquesta convenció, per tal de trencar estigmes i generar un canvi social efectiu i real. Com ho fem tot això, no? Doncs organitzem activitats reivindicatives, activitats lúdiques, festives, com podria ser aquesta festa del Posa't al meu lloc, que celebrem el dia 3 de desembre, el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Com deia en Felip, també fem actes culturals, poètics, musicals. Podem veure tot això, que fem èmfasi en que volem fer efectiu que participin totes aquelles persones amb discapacitat per tal de reivindicar aquests drets que parlàvem abans. I tot això ho fem així, fent sortides amb caiac, adaptat, esquiades a la Molina, com podem veure potser amb les fotos que presentem a continuació. Realitzem tornejos d'escacs inclusius, fem xerrades de sensibilització a les escoles, com
aquelles persones que estan creixent, explicar-los una història de vida, com els hi toca, com els remou, com els hi fa pensar i els hi posa els peus sobre la terra. També fem la nostra volta inclusiva, on familiars del dia a dia, tots ells, persones amb discapacitat, fem un vol, disfrutem de la naturalesa, tots plegats. Per què no, no? I bé, reptes personals, com veiem aquí l'Isaac fent una persona cega, invident, com fa la volta a Menorca, com circumnavegar Menorca de forma individual, amb un caiac individual, amb Felip aquí fent un recital de poemes. Clar, tot això, quin poder que té? Creiem això, que des de Multicapacitats volem això, sensibilitzar, reivindicar, normalitzar i, com explicava el Lluís al principi, aquest article 8 de la Convenció, aquesta presa de consciència de cara a la societat. Posem els peus a la terra, els que podeu, perquè jo tinc una discapacitat visual, obriu bé els ulls i mireu i penseu que no cal veure-hi, reflexioneu sobre tot plegat, sobretot el que s'ha explicat avui, penso que és molt important, molt important. Moltes gràcies, Lluís. Jo voldria afegir una part, seguint el meu tarannà una mica gamberro, que tota aquesta part, jo, per exemple, estic molt implicat a les xerrades. Jo anava a les xerrades amb els nanos, i aquesta part és més protocolària, que fem això, fem escacs, fem poesia, fem sopars, fem dinars, però a part d'això també sortim de juerga, també anem a concerts, també ens reim, també fem a gamberro, vull dir, tot això que a part la gent pensa que una persona en cadira, una persona invident, una persona amb afàsia, una persona amb problemes mentals, tot això també ho fem i no passa absolutament res. Som iguals que una altra persona, una que serà, com ha dit en David, encorbatada, l'altra serà del Madrid i l'altra del Barça. Però nosaltres som iguals. Passa que, només la part protocolària la que es veu i encara així costa molt. Però darrere d'aquesta part també hi ha una part que no s'explica. Jo ho explico perquè soc així. No s'explica, però també hi és. I aquesta part és molt important. Amb això, jo dono per tancada la meva aportació. Perfecte, Felip. Gràcies. Coneixent, ara us presentem en aquesta exposició i després us donaríem més detalls pel que vulgui aprofundir algunes experiències. Us les presentem de manera molt sintètica. I això ho presentem aquí. Compartint experiències és un projecte de sensibilització, educació i prevenció en l'àmbit de la salut mental. Actua a través de xerrades adreçades a l'alumnat de secundària de la província de Girona, que són realitzades en primera persona i són un espai on es comparteix l'experiència vivencial pròpia amb els i les joves. Lideren l'experiència la Comissió Mixta en Salut Mental, un grup de treball format per persones amb problemes de salut mental, col·laboradors i professionals de la xarxa de salut mental i addiccions de Girona, així com també entitats de l'àmbit. Bé, us posem aquí que trobareu més informació de cadascuna d'aquestes experiències a l'apartat per saber-ne més. Després us ho mostrem en una pinzellada. Coneguem aquesta segona. La iniciativa Xerrades a la Comunitat té per objectiu visibilitzar i fer difusió dels drets de les persones amb discapacitat amb tallers adreçats a estudiants i dirigits pel grup d'autogestors Trèvol de la Fundació Ramon Noguera. El grup d'autogestors són persones amb discapacitat intel·lectual que es reuneixen amb la finalitat d'aprendre a ser protagonistes de les seves pròpies vides, evolucionar, expressar-se, compartir experiències i vivències i dialogar.
Obertament és una entitat de lluita contra l'estigma i la discriminació que pateixen les persones a causa d'algun problema de salut mental, nascuda el 2010 de la mà dels principals agents socials de la salut mental a Catalunya. Articula una estratègia a llarg termini amb 4 línies de treball: foment de l'activisme en primera persona, metodologia i eines contra l'estigma, acompanyament en el moviment antiestigma i treball amb els mitjans de comunicació. Coneguem la quarta experiència. Roses contra l'oblit és la campanya comunicativa que engega anualment Amics de la gent gran per a la sensibilització de la societat envers la soledat no desitjada de les persones grans, un fenomen sovint provocat per l'edatisme, és a dir, l'estigma sobre la bellesa. I per últim, aquesta. La consulta és una eina per a la reducció dels comportaments discriminatoris en l'àmbit sanitari. A través de diferents casos s'anima a la reflexió dels professionals de la salut sobre les seves conductes més o menys discriminatòries, així com sobre l'impacte que produeixen en les persones ateses. És un projecte coordinat per la Fundació Campus Arnau d'Escala i finançat per Obertament. Bé, com veiem, només a l'entorn local ja en tenim moltes experiències i podien haver inclòs unes quantes més. El que s'ha vist de totes elles, que si volem fer front a l'estigma, hi ha alguns elements clau que ens ajuden en aquesta lluita. I un és que siguin les pròpies persones que pateixen l'estigma, és a dir, que coneixen l'argot com les primeres persones, les que lideren l'acció. Un altre segon component és que si el projecte de lluita contra l'estigma promou el contacte social, doncs l'impacte serà molt més elevat. I a sobre, si el contacte és continuat, que consisteix en fer un projecte conjunt de feina, de treball, d'oci, però continuat, no d'un dia, doncs encara molt més impacte, perquè contribueix a la normalització de la diversitat. Les que milloren la presència mediàtica de les persones amb discapacitat i les fan aparèixer als mitjans, etc., també aconsegueixen millor aquest objectiu de reduir els comportaments discriminatoris. Al cap i a la fi, el que volem és reduir el comportament i la discriminació. Les que van també, les que se centren i acoten el seu projecte amb una diana definida que diuen aquí, que vol dir que si els centrem en els mitjans de comunicació o en l'àmbit de la salut, com en el projecte La Consulta, doncs també són més efectives perquè tracten molt més els detalls i el caràcter i la idiosincràsia de les discriminacions que es produeixen en aquell àmbit. I les que estan basades també en aquestes experiències que ens estan explicant avui també els companys de multicapacitat, en experiències de recuperació, rehabilitació, de superació, de resiliència, al cap i a la fi. I les que inclouen el respecte i la diversitat en els programes educatius, com també ens apuntaven els companys, que hem de començar per la base. Així que ara en l'exposició hem conegut què es pot fer, què es fa, què és el que més funciona per lluitar contra l'estigma i ara te convidem a tu, a l'espectador, al que visita aquesta exposició, a que pensis què faries? Què faries per reduir l'estigma? I que ens ho enviïs. Llavors, quan passeguis per aquesta exposició, arribaràs en aquesta secció, trobaràs un formulari molt senzill en el qual pots llançar la teva idea i la publicarem aquí. Aquí hem posat 3, unes de proves, algunes reals de persones que ja hem provat aquesta web que llancem avui i ens han fet arribar alguna idea i
l'objectiu és compartir totes aquestes idees i que ens beneficien tots del que vagi sortint. Al final... Disculpa, Lluís. Aprofito per comentar-vos que en el xat us he enviat l'enllaç amb tota la informació de l'exposició i el link per accedir-hi, per si algú ja s'anima avui mateix a enviar-nos les seves idees de què faria o si vol consultar-ho amb més calma. Ho teniu en el xat. Molt bé, perfecte, exacte, animeu-vos. I llavors, al final de l'exposició hem col·locat aquesta secció per aprofundir, per saber-ne més. Aquí tenim un recull d'experiències de lluita contra l'estigma, aquests projectes que hem vist abans, però amb una descripció molt més extensa, i els contactes, etcètera, per si voleu accedir directament al projecte. Després de totes les entrevistes que vam fer per realitzar aquesta exposició, doncs hem recollit una breu síntesi de les opinions dels professionals que també han participat i que han sortit en els vídeos. En els vídeos també surten professionals de suport a persones amb discapacitat. Tot el recull de referències bibliogràfiques en el qual ens hem basat. I, per últim, un dossier. Sabeu que als DICSIs també fem dossiers temàtics i el 2019 vam fer un titulat Estigma i salut mental amb tot un seguit de publicacions, de referències a publicacions, moltes de l'entorn local, que tracten sobre aquest tema. L'última part, ja està, és donar les gràcies a tothom que ha participat en aquesta exposició i que ens ha fet moltíssima il·lusió preparar durant aquest temps. Convidar-vos a tots vosaltres a aprofundir, a seguir, recordar que aquesta exposició està pensada també perquè la utilitzin centres educatius, instituts, cicles, de la integració social, dels quals s'estan veient avui, igual que els d'atenció a la dependència potser algun mes, a les facultats, la de treball social, educació social, psicologia, pedagogia, etc. I que estarem encantats d'oferir informació sobre com treure més partit o com treballar l'exposició i que el següent pas és fer una guia de com fer la visita a l'exposició per professionals, sobretot de l'educació. I què més? Me deixo alguna cosa, Elia? Doncs no, això és tot. Aquesta part d'aquí, de que us convidem, a que ens feu arribar els vostres comentaris i que valoreu l'exposició i sobretot que ens feu crítiques constructives de com podem millorar-la. És una enquesta molt senzilla, però que estarem molt agraïts si ens la contestem. Sí, només afegir que això és un recurs que inaugurem amb aquesta exposició d'aquest tema, estigma i discapacitat, però la intenció és poder fer altres exposicions de temes que siguin d'interès del nostre àmbit i que, per tant, totes les vostres aportacions ens ajudaran a millorar-ho i repensar-ho i poder oferir algun recurs que s'ajusti més al que necessiteu. Jo, abans que acabem, només volia disculpar-me molt perquè hem tingut problemes amb l'enllaç que hem enviat del seminari, aquests misteris de la tècnica que no sé per què hi havia gent que estava a la sala d'espera i gent que podia accedir. Ens tornem a disculpar, però la sessió d'avui ha estat enregistrada i estarà penjada al portal Dixit, evidentment amb l'enllaç també al propi recurs,
i, per tant, totes les persones que han fet la inscripció rebran l'avís quan estigui disponible, per tant, tothom ho podrà recuperar i poder gaudir d'aquesta estona que hem estat amb els companys de multicapacitats, que aprofito per donar-los les gràcies. I, per últim, ja no m'enrotllo més, només dir que ha sigut per mi un privilegi, la veritat, poder treballar aquest tema i contactar amb tota la gent que hem contactat per poder fer aquesta exposició. Ha sigut, en fi, molt enriquidor i superamè i divertit. No sé si podeu aflorar el que ha sortit en el xat, Elia. Sí, és veritat, perdoneu. Hi ha algunes aportacions, la gent agraeix molt l'experiència dels companys amb multicapacitats, que algú apuntava que aquest tipus d'activitats ajuden molt a posar-se en la pell de l'altre, fomenten l'empatia, que ens alegrem molt que la gent ho percebi així. Després hi havia alguna intervenció que preguntava a veure quina és la nostra opinió en relació a les xarxes socials, totes les noves tecnologies que si creiem que poden ajudar a fer arribar més fàcilment aquesta realitat i trencar aquestes fronteres que fins ara teníem. No sé si algun company de multicapacitats o tu, Lluís, voleu fer alguna reflexió entorn a això de les oportunitats, podríem dir, que ens donen les xarxes socials. Com ho feu servir vosaltres, David? Sí, no, està clar que per nosaltres és un punt molt important perquè és un punt més de visibilitat, perquè tothom vegi què podem fer i què fem cada dia. I sí, està clar que les tecnologies tant ens ajuden personalment, per exemple, a mi, en el meu cas, parlo de manera personal, com dia a dia van millorant totes aquestes coses, i ja sigui amb lectors de pantalla, amb zooms, ens ajuden, però de l'altre punt, el que voldria avui que quedés, és aquesta visibilitat que ens ajuda a tenir de totes les discapacitats, les xarxes socials. Jo estic plenament d'acord amb en David. A mi, que és un altre punt de vista, la discapacitat física, que és la que deia Rodes, les aplicacions, les xarxes socials, em donen un punt de recolzament per moltes tasques que no faria si no tingués aquest suport, com per exemple una aplicació de temps, una xarxa social on pugui parlar per quedar. A ser una persona amb mobilitat reduïda, això me facilita molt les coses. No sé, Dani, si volies dir alguna cosa. Para mí las redes sociales son geniales. En mi caso, toda mi recuperación, mis charlas o mis rutas y tal están en las redes sociales. Y he conocido gente, entre las redes sociales, que me han ayudado mucho. Està clar que el resum és aquest. Les xarxes socials, siguent un punt molt distorsionador en l'adolescència, que si Instagram, que si TikTok, realment és un punt molt útil per fer, si ho sap fer servir, i fer-ho servir de la manera que toca. Jo crec que aporta molt. No sé, David, què no vas a dir? Perfecte. No, això. Vale. Fantàstic. Perfecte. Alguna cosa més, Elia? Doncs no, moltes felicitacions, que gràcies per la feina, que enriquidor i que en xerrada molt interessant i amb molta informació per treballar. També des d'algun institut ens diuen que gràcies, que són un grupet d'alumnes i que, en fi, que potser haurem de repetir sessions com aquesta, no, Lluís, amb aquest format en línia o fins i tot quan la situació millori, doncs presencial, no? Nosaltres encantats, encantadíssims de poder fer-ho, de poder compartir-ho i a sobre, si contem amb aquest luxe, contem amb els companys de multicapacitats, amb nosaltres, doncs fantàstic. Us animeu a repetir? I tant, i tant. Per suposat.
ho sabia. Nosaltres encantats i una vegada més agrair-vos l'oportunitat de col·laborar amb aquesta gran experiència, perquè de veritat que ha estat una experiència virtual, però ha estat molt enriquidora. I que penseu que també hi ha multicapacitat, tenim més gent, encara més caixonda, més graciosa, i que quedarà molt més bé que nosaltres. Però bueno, som una petita representació. Correcte, segur. Doncs us prenem la paraula i podem anar tancant la sessió d'avui i fins a la propera. Gràcies. Moltes gràcies. Fins la propera. Per tancar la sessió d'avui, us volem compartir amb tots vosaltres aquest clip del grup Xiula, que ens va fer arribar la Montse Toledo, una col·laboradora, companya de la Fundació, i que porta una mirada cap a l'esperança, una mirada cap a el que podem fer i, sobretot, un missatge de que en la mirada, en el canvi de mirada, està la transformació social a la qual nosaltres volem arribar. Jo us deixo aquí. És un vídeo preciós, preciós. I tanquem la sessió amb aquest vídeo. Així que jo ja m'acomiado de tots vosaltres. Per mi també ha estat un plaer poder compartir aquesta exposició i donar les gràcies a tothom que ha col·laborat i en especial a vosaltres, als companys de multicapacitats. Us deixo amb aquest vídeo i fins una altra. Moltíssimes gràcies. El Jaume té dues mames i quan li agafa la vergonya s'amaga entre les seves cames. L'Ester va néixer amb un sol braç, però l'hauries de veure com n'és de bona fent gimnàs. El Gael té més de 300 pigues. Ho sabem perquè van comptar-les totes les seves amigues. La Patrícia sempre ha portat ulleres. Al cotxe li agrada mirar l'asfalt calent de les carreteres. El Francesc fa 2 anys es deia Lara. Van estar 4 mesos decidint el nom amb la seva mare. La Valentina fa futbol i és la Pichichi, però no està pas inquiet esperant que algun gran equip la fitxi. El Moja té un trastorn de l'espectre autista. Li poses un tema de xiula i es torna el rei de la pista. La Jessica està enamorada de la Ruth i li escriu en un paper el més bonic que se li acut. L'Oriol, quan parla, a vegades tartamudeja i té unes expressions tan ocorrents que a mi em provoca un pèl d'enveja. La Yasmina és la més alta de la classe. Ens mira tots des d'allà dalt i pregunta hola, què hace? El Patrick té 2 papes. És tan xerraire que no calla ni cosint la boca en grapes. La Berta es mou pel món amb cadira de rodes. No vegis com flipava a primera fila en el concert dels Jonas Brothers. La mirada poc centrada, que és la primera vegada que em mires tan fix. Podríem ser el Samuel viu en un centre residencial, li estan muntant a l'habitació una nau espacial. La Maria no pot menjar gluten, li encanta tocar la farina i nota que les mans s'embruten. El José viu amb la seva iaia l'Oli. Diumenge van acabar els 2 vermells quan van tornar d'un holi. La Carmina ens parla amb les mans i ha aconseguit que al pati no es molestin ni petits ni grans. El Biel té síndrome de Down, mou les caderes com aquell cantant que no coneix James Brown. La Judit confon el vermell i el verd. És molt bona trobant el seu hàmster quan es perd. El Macià cada divendres fa dansa. Si sona bona música, el tio mai es cansa. L'Ona va tenir un càncer en un os prop del maluc i ara ten una pulsera, diu jo ajudo tant com puc. El Yusuf té el fèmur de titani i és tan valent que va creuar en barca tot el Mediterrani. La Nayeli necessita moure's quan és a l'aula i mira quins dibuixos més currats que té a la taula. Al Pons li agrada jugar amb nines, fa diàlegs molt més guais que amb les patrulles canines. La Clara arriba als llocs tot xino-xano i ara estic feliç que sigui ella qui toqui el piano. La mirada poc centrada, que és la primera vegada
I després hi ha la lluna. El regalet que no esperàvem i que ens va venir tot d'una, amb una mutació genètica que de manera frenètica ens ha canviat la vida d'una forma bastant poètica. A la meva ninona, que li falta l'equilibri, però que amb la mà ens acarona i és genial que amb això vibri. I és que hi van haver dies que només veiem tragèdies, se'ns anava omplint la casa de joguines i ortopèdia i amb això vas fent, vas tancant ferida, que segueix coent. Però és que això és la vida, i et pot semblar que amb la vida haurem generat un deute, però és que també en tenim un altre, que ara és fisioterapeuta i l'aixa baixa. Fins a la lluna, que té atrofiat el cerebel, però que ens està donant més llum. Mireu amunt, que la lluna del cel. La mirada